L'infopodcast, els imperdibles dels propers dies. Ahir dijous va començar la tercera edició de la Setmana de l'Art a Catalunya, que s'allargarà fins l'1 de desembre amb el lema «L'art es viu de prop». La iniciativa s'organitza des de l'Associació de les Galeries d'Art de Catalunya amb l'objectiu de promocionar l'art modern i contemporani i crear llaços entre entitats que treballen l'art a Catalunya. Aquesta setmana es visibilitza a diferents territoris de Catalunya i també a Sant Cugat. La Sala Rossinyol, la Galeria, la Canals Galeria d'Art, Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani i d'altres espais de la ciutat acolliran exposicions i visites comentades, així com itineraris inspirats en l'obra d'artistes de la ciutat. Atenció, perquè a l'Infopodcast d'avui fem agenda dels actes que tindrem els propers dies en el marc d'aquesta Setmana de l'Art a Catalunya amb la música d'una de les formacions que arriben aquest diumenge al Cafè Auditori, Marina Ballet Quintet. Aquesta tarda, 3 activitats. A les 6 de la tarda, a la Canals Galeria d'Art, projecció del documental El jove Picasso. A les 7, un recorregut acompanyat a l'exposició Aurèlia Muñoz, taller aeri, al Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani. A la mateixa hora, a les 7, inauguració de l'exposició Una vida entre dos oceans, de Shigeyoshi Koyama. Això serà a la Sala Rossinyol. I continuem aquest repàs amb l'estrena de la música de Peccata Mundi, que presentaran en directe al Casal Torreblanca demà dissabte a partir de les 8 del vespre. El dissabte 25 de novembre, a les 6 de la tarda, tatuatge pictòric del tapís de Picasso fet a Sant Cugat, a la Canals Galeria d'Art. I al migdia de diumenge 26 de novembre, visita a l'estudi de l'artista Neus Colet, al carrer de Sant Jordi número 5. Saltem a dimecres 29 de novembre a les 6 de la tarda amb un berenar amb artistes en residència a la Casa Aimat, espai de creació. I el dia següent, dijous, a partir de les 5, Art on Foot, ruta a peu per les galeries d'art de Sant Cugat. El punt de trobada serà la Canals Galeria d'Art, al carrer d'Orient número 24. I tancant aquesta Setmana de l'Art a Catalunya, divendres 1 de desembre a les 5 de la tarda, portes obertes amb motiu del 50è aniversari de la Canals Galeria d'Art. I a les 7, presentació de la instal·lació Roba Estesa, de Perico Pastor. Serà a la Galeria, al carrer de Sant Jordi número 14. Recorda que l'agenda de Sant Cugat la trobaràs a l'agenda de Cugat Mèdia, www.cugat.cat/agenda. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.